Avui, al Fricandó Matiner... Ho sabíeu que avui que parlem de jocs de taula... Sí. El programa. No sé si sabíeu que aquest diumenge va fer 45 anys del naixement del cub de Rubik. Ah, sí? Oh, ostres! Us en recordeu, no, del cub de Rubik? Sí, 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 de colors. No? Aquella joguina del dimoni que no hi ha manera de resoldre. Sí. Tu comences a girar i girar el cub amb dificultats, perquè allò va més dur que el pa sec, i quan sembla que comences a anar bé, dius, ara ja comencen a agafar, o sigui, cada cantó del cub, comença a agafar un color, llavors... no et quadren. O sigui, t'adones que hi ha un puto quadradet que t'ha quedat just a l'altre extrem i has de tornar a començar. I és llavors, en aquest moment, quan rebentes el cub de Rubik contra la finestra més propera, però sempre amb carinyo, No. Jo de petit pintava els quadrats del color que m'interessava. T'ho juro, jo tinc més d'un cub de Rubik pintat, Jo els vaig desenganxar tots i els vaig posar tots al quadrat. Això m'ho va dir un amic que estava preparant el pitet d'avui i em va dir, jo el que feia molt fàcil, desenganxo la canxina i l'enganxo. Però això és fer trampes, el solitari. Bueno, potser sóc jo que sóc un patata, segurament vosaltres el domineu millor, perquè jo sóc de lletres, Els de lletres sempre ens excusem amb que som de lletres. De lletres. I aquest artilugi, és veritat que el va inventar un arquitecte hongarès, el senyor Erno Rubik, ara fa just 45 anys, i la veritat és que l'home va fer-se milionari perquè el que havia de ser una eina d'aprenentatge pels seus alumnes va convertir-se en la joguina més venuda del planeta i la millor de l'any 1980 en la categoria de trencaclosques. Olé! Sí. Que tampoc és molt difícil, perquè els trencaclosques són puzzles, en el fons. Vull dir que sí que va ser molt innovador. O sigui, per tant, el cub de Rubik va ser l'any 1980 millor que el puzzle de flors de 5.000 peces de la teva iaia. Atenció, s'estima que el cub de Rubik ha venut 350 milions d'exemplars. Wow. Sí, el cub de Rubik va conviure i competir amb els clics. O sigui, és de l'època dels clics. Buah. De les primeres videoconsoles, de les Nancys, el Pinipon, el Tragaboles, el Glandibloop, la màgia Borràs. Us recordeu de la màgia Borràs? Sí, home, clar. O el Hula Hop, que també va néixer per allà a finals dels 70, principis dels 80. Bé, una joguina, el cub de Rubik, poc sofisticada, però molt efectiva, que avui, 45 anys després, continua alçant passions i acumula nous rècords de resolució. L'últim, l'any passat, un jove australià va aconseguir culminar les sis cares del cub de Rubik amb 4,22 segons. Com es fa això? No, però és que són... O sigui, per completar-lo necessites mínim 20 moviments. Clar. 20 moviments. Bé, avui el pitet homenatge al cub de Rubik, el tercer símbol hongarès més important després de Puskas, jugador del Real Madrid. Sí. Uno de los mejores jugadores de la historia nacido para jugar en el Real Madrid. I Kubala. Kubala també... Que també, bueno, que casi se lo robamos también. Bueno, sí. Bé, no sé si vosaltres l'heu resolt mai, el cub de Rubik, o no? No, jo amb el Mr. Potato ja feia. Jo una vegada mirant un tutorial de YouTube i vaig estar com 4 hores. Sí, és veritat, n'hi ha molts de tutorials. Pues yo, por ejemplo, tengo un tutorial en mi canal, Wenceslao, lo hace chupao, que es donde explico cómo se hace un cub de Rubik. El primer paso, como ustedes sabrán, es pues coger lo que viene siendo la cruz, una cruz de colores, el blanco, azul, el rojo, el naranja, el verde y el amarillo, son las superficies que nos interesan. Luego usamos el gris, claro, importante, hacemos un giro de 90 grados y a partir de aquí empezamos a montar. Fricandó Matiner, a RAC 105, amb Ernest Codina, el que més matina.